Les empreses especialitzades són aquelles que gestionen el negoci turístic. Podem dir que n'hi ha de dos tipus. Els majoristes, que són els operadors turístics, que són els que compren els grans paquets de transports i d'allotjament. Aquests els ofereixen a les agències de viatge, ofereixen en el client final a canvi d'uns beneficis. Quins són els factors que fan que un país sigui més atractiu que un altre? Bé, també és bastant senzill. Per un costat, el gran patrimoni que disposi aquest país, ja sigui a nivell natural o a nivell cultural. Per exemple, no és el mateix un país que no disposi de platges que un país que sí que en disposi. O no és el mateix que un país no disposi d'un element cultural destacat que no pas un país que no en tingui gaires. O que no hagi invertit en ells. El segon factor seria una bona comunicació entre el país d'origen i el país on es vol anar. I una promoció adient, és a dir, Que ofereixi al client complements addicionals pel seu viatge. també és important com a factor un preu competitiu. Hem de tenir en compte que sovint els turistes aprofiten el valor alt de la seva pròpia moneda en comparació a la del país que visiten. Si la teva moneda és més elevada, és més cara que la del país visitat, el resultat final és més econòmic pel turista. El quart factor seria la imatge de seguretat i d'estabilitat política, evidentment. És a dir, el viatger s'ha de sentir segur. És molt difícil que un turista vulgui viatjar a un país inestable, on hi hagi guerres civils, on hi hagi conflictes permanents. El turisme genera moltes conseqüències, entre les que hi ha conseqüències positives i conseqüències negatives. Dintre de les positives, podem dir que el turisme crea molta riquesa. En genera gran quantitats de llocs de treball i al mateix temps genera divises, és a dir, que la balança comercial del país sigui positiva. També podem dir que per atreure el turisme rehabilita àrees rurals que per elles mateixes ja no resulten rendibles, i el turisme natura Per gaudir del patrimoni natural que oferta el país. També com a conseqüència positiva del turisme trobem el manteniment i creacions de monuments i museus. És a dir, hi ha una bona part de la població que es mou per turisme històric-artístic. I això doncs, és possible si en aquests països es produeix aquest manteniment o aquesta creació de nous monuments i museus. També com a conseqüència positiva trobem l'intercanvi cultural entre l'autòcton i el turista. Sobretot, això es produeix en el turisme a llarga distància. Com a cinquena conseqüència positiva, hi ha la del consumidor permanent. Hi ha jubilats del primer món que busquen anar a altres països on la moneda sigui més econòmica per poder-se jubilar, per poder-se estar, perquè la vida els resulti més còmoda. A part de les conseqüències positives, també ens trobem les conseqüències negatives del turisme. Clar, el turisme té dos cares. Per un costat, la destrucció de l'entorn natural. Per què? Doncs perquè hi ha un augment de la pressió sobre els recursos de la zona, s'utilitza més aigua, el sòl destinat a construcció és més ampli i els residus que es generen cada cop són més grans. I a més es produeix una sobreconstrucció d'habitatges i infraestructures. També es produeix, com a segona conseqüència negativa, un deteriorament del patrimoni. Les visites constants a qualsevol monument o a qualsevol patrimoni natural representen un desgast. I això, doncs, cal tenir-ho en compte com alguna a resoldre i, per tant, a invertir. Hi ha una tercera conseqüència que considero que és molt greu, que és que el turisme genera gran desigualtat entre països i ètnies. La major part del negoci turístic mundial es concentra als països rics. I això fa que els països que són pobres rebin menys aquest turisme. Aleshores, les diferències entre rics i pobres cada cop són més evidents. I la quarta conseqüència negativa és el que seria un intercanvi cultural desigual. Això es produeix quan els turistes exigeixen ser atesos segons els seus costums i hàbits.
Això genera un menyspreu a les cultures visitades i la necessitat per part d'aquestes d'adaptar-se als capricis dels seus turistes.